561. Ecosierra 561. I cito a l'escriptora Joana Raspall. Diu: amb els llibres per amics no et faltarà companyia. Cada pàgina pot ser un estel que et fa de guia. I afegeixo: la lectura ens enriqueix i ens fa millors com a persones, també ens fa més lliures. M'agradaria acabar aquesta intervenció agraint en nom de tots els santvicentins i santvicentines totes aquelles persones que heu treballat i treballeu a la biblioteca, també un recordatori per la Marcelina Grau, que avui ens acompanya, i l'Elisabet Hernández. Gràcies per fer-ho tot tan fàcil, per fer poble, per obrir-nos la porta a la cultura. I us encoratgem a continuar amb la mateixa actitud i predisposició de sempre i a la resta que seguim gaudint d'aquest equipament i d'aquest servei. Moltes gràcies, bona festa major i us deixo amb el pregó a càrrec d'Assumpta Aro, Anna Artigas, Isabel Cañadas, Úrsula Losada i Montse Verduque, que són l'equip de bibliotecàries que porta a terme tot aquest gran treball a la Biblioteca de Sant Vicenç de Castellet. Benvingudes. Teniu tots els bitllets a mà? No. Benvinguts a bord de la biblioteca, que celebra avui, aquest any 2020, els seus 70 anys de viatge per terres santvicentines i 5 anys del nou equipament. Amb la biblioteca viatgem cada dia a través de la lectura, amb els llibres, amb les experiències. Viatgem al món del coneixement, de la informació i al món de l'aprenentatge. Un viatge per créixer, per aprendre cada dia. Un viatge que la biblioteca ha fet amb tots i per a tots els santvicentins i santvicentines en plena vocació de servei públic, amb l'objectiu d'oferir accés a la informació a tothom, al coneixement i a l'aprenentatge continu al llarg de tota la vida. Aquest és un viatge amb molta història, amb moltes experiències, amb molta gent i amb molts records. Amb tants records que podem omplir un munt de maletes, totes aquestes. Uns quants records que ens agradaria compartir amb tots vosaltres. Aquest viatge va començar fa 70 anys, el 18 de juliol de 1950, quan es va beneir la biblioteca i es va inaugurar. Va ser una notícia que va sortir als diferents diaris de l'època. La vanguardia. En San Vicente de Castellet se celebró la bendición e inauguración de una agencia de la Caja de Ahorros de Manresa y una biblioteca de la Diputación Provincial, instalada en el edificio de la mencionada caja. Diari Castellet, en Felip Mateu, director de la Biblioteca Central de Barcelona, va escriure: nacida del amor, bendecida en su nacimiento, acariciada su venida desde mucho tiempo. La Biblioteca Popular de San Vicente de Castellet es un fruto por el que se conoce el árbol. Es una brillante realidad, un magnífico resultado, con ambición de mejorar, de crecer, renovándose, poniéndose al día. Solidaridad nacional. La Biblioteca Popular de San Vicente de Castellet es un caso elocuente de triple colaboración del Ayuntamiento de la localidad, de la Caja de Ahorros de Manresa y de la Diputación Provincial. Con la inauguración de la Biblioteca de San Vicente de Castellet, el número de bibliotecas populares que funcionan en nuestra provincia alcanza ya a 20. Quants records! Mireu quines fotos! La benedicció, la biblioteca, la Maria Carme, dins d'aquestes maletes hi trobem també els dietaris de la biblioteca. Abans, una de les tasques dels bibliotecaris era escriure cada dia, tot allò que havia passat a la biblioteca. I podem llegir coses tan curioses com aquesta. 18 de julio de 1950. Asistir al nacimiento de una biblioteca popular es una experiencia digna de ser vivida por una bibliotecaria.
En esta biblioteca hemos puesto todo nuestro amor y todo el trabajo intenso que representa organizar 1,5 millones de libros en un mes. Se da por bien empleado al ver la impaciencia con que los sanvicentinos esperaban su biblioteca. Septiembre de 1950. Da gusto lo bien educados que son los niños de este pueblo y muy en especial los lectores de la biblioteca. Aquí intervienen dos factores, maestro y biblioteca. Marzo de 1955. Han llegado Un mundo feliz de Huxley y Santuario de Faulkner, que solicitó hace días y ya está complacido el lector José Bar. Febrero de 1961. Se está acabando el carbón. Deberé ir al ayuntamiento a pedir más. He encargado 50 kilos de carbón y de momento lo pagaré yo. De esta manera podremos esperar hasta el próximo jueves. Hay coses que no canvien. També conservem encara els llibres de registre dels nostres primers usuaris. Usuari número 1, de l'any 51, Maria Concepción Cuñado. Usuari 2, Luis del Tobar Campuesco. Any 1997. Usuari 5.244, Xavier Camarero. Tot va ser inaugurar i començar a organitzar les primeres activitats. Hores del conte, conferències de tots els temes, espiritisme, història, astronàutica, sobre l'origen de la vida, les ballades culturals, el cinefòrum, teatre, cursos d'escacs. Què és això? Mireu que surt també de la maleta. És una pastilla de sabó. El sabó de la Marcelina. Segur que molts dels que esteu aquí us en recordareu. Amb el pas dels anys, la biblioteca aviat queda petita. Es necessitava una ampliació. La dècada dels 80 van ser moments d'ampliació i renovació tecnològica. Arribaven les noves eines de treball, noves màquines d'escriure i a poc la biblioteca es va modernitzar. Aquelles fitxes que es feien a mà, ara ja es fan amb una moderna màquina. Us en recordeu de les fitxes dels llibres? Les dels usuaris, les dels llibres, totes es guardaven en aquests calaixets que en diem el catàleg. I amb aquest afany d'innovació constant va arribar al 1988 amb la fonoteca i la biblioteca. Aquell any, la biblioteca posava a disposició dels seus usuaris els vinils, les pel·lícules en VHS i els casets. La Biblioteca de Sant Vicenç és la primera de la comarca on hi arriben i la segona biblioteca de la província de Barcelona amb aquest nou servei. Estem al dia
Aquest era el lema, oferint els mitjans audiovisuals més moderns del moment. I vam tornar a ser notícia. Podeu veure una mostra en els diaris de l'època. Regió 7 del 26 de juliol de 1988. La Biblioteca de Sant Vicenç de Castellet disposarà d'una secció d'audiovisuals. El nou servei disposarà prop d'un miler de discos compactes i vinils, a més de vídeos i cintes de casset. La col·lecció de discos compactes, que al començament serà formada per prop de 800 peces de música clàssica i contemporània, tindrà un règim de préstec similar a la dels llibres. Tot aquest viatge s'ha fet gràcies a la feina de moltes persones i molt especialment a la feina de les tècniques Anna Cárdenas i Elisabet Hernández, les bibliotecàries que van estar al capdavant de la biblioteca durant tots aquests anys, com l'Eulàlia Mata, la Pilar Boluda i molt especialment la Maria Carme Grau Vilardell, que va treballar a la biblioteca al llarg de 40 anys. La Maria Carme Grau Vilardell ha estat una autèntica pionera. 40 anys d'entrega i dedicació han deixat una empremta que els que hem anat al seu darrere hem pogut seguir. Amiga de tots i per a tots, sense tenir mai un no per ningú. Va fer créixer la petita biblioteca amb entusiasme i empenta, omplint els freds hiverns sense carbó de caliu humà i coneixements. La seva autèntica passió, organitzar tot tipus d'actes, exposicions, concursos, cinema, classes de català, les vetllades culturals. Vocació, professionalitat, exigència. Maria Carme, avui els que t'hem conegut i apreciat et tenim sempre molt present per aquesta llavor que vas plantar i que no ha fet sinó créixer. I aquí, en aquest auditori que porta el teu nom, és la millor manera de retre't un petit homenatge. Gràcies per tot, Maria Carme. Les noves tecnologies es comencen a imposar i aviat es va fer necessària i imprescindible la informatització. I així, el 1997 es van instal·lar 6 ordinadors i un catàleg informatitzat, compartint la base de dades amb la resta de biblioteques. Aleshores, els usuaris de la biblioteca ja arribaven als 1.600. L'any 2000 vam celebrar els 50 anys de la biblioteca. Anys de molta activitat, amb noves xerrades, presentacions de llibres, activitats infantils, exposicions, la marató de contes. La biblioteca és, sens dubte, centre cultural de Sant Vicenç. I el 2008 va arribar amb la jubilació de la Marcelina. La Marcelina, que va treballar a la biblioteca 52 anys, gran part de la seva vida. Segur que tots la recordareu, amb el seu vestit jaqueta, aquell posat seriós, en aquella petita entrada, vetllant sempre per la bona convivència entre tots i pels centenars i milers de llibres que han passat per les seves mans. Marcelina, un aplaudiment per ella.
aquesta foto és el 2015. Aquí vam tancar una porta per obrir-ne una altra i arribem a l'última maleta, representant la nova etapa de la biblioteca, que el proper mes de març farà 5 anys, des que ens van traslladar aquest nou equipament. Aquest nou espai ens ha suposat una nova manera de treballar, utilitzant noves eines, com les pantalles informatives, les xarxes socials, les tauletes, el telèfon mòbil. De fet, són totes les eines que s'utilitzen avui en dia en l'era de la immediatesa i la visibilitat. Però una cosa que ens vam proposar des de l'inici és que, tot i ser un espai tan gran, diàfan i modern, volíem seguir oferint un servei proper en un entorn acollidor. I amb aquest propòsit, cada dia, tot l'equip treballem per oferir a tots els santvicentins i santvicentines una biblioteca moderna però acollidora, oferint un tracte de proximitat. Des que estem en el nou equipament, cada any l'hem dedicat a una temàtica. El primer any va ser la cuina, amb el degusta un llibre, llegeix un plat. El segon any, la música. El següent, el cinema. I aquest any, per això teniu els bitllets, viatgem.
La biblioteca és de tots i per tots. I no tindria sentit sense la complicitat de tants santvicentins que hi han fet confiança al llarg de tots aquests anys. Per formar-se, per aprendre, per trobar-se, per gaudir. Els menuts que s'han fet grans, els joves, els adults, els més grans, les escoles, entitats, associacions, tots hi sou molt benvinguts. I en aquestes maletes encara hi caben moltes coses i junt amb tots vosaltres el viatge continua.